Anem a sumar els polinomis. Cada polinomi està format per monomis, la suma o resta de monomis. Un monomi és un número multiplicat per una lletra, que aquesta lletra està elevada a un exponent. El número que multiplica la lletra és el coeficient. Tenim la lletra que normalment és la x i després hi ha un exponent que li diem el grau. Exemple. Aquí tenim els exponents són el grau. Un monomi de grau 4, un monomi de grau 3, un de 2, un de 1 i un de 0. Quan el monomi no té exponent però té lletra és de grau 1 i quan no té lletra és de grau 0. Per tant, aquí tenim un monomi de grau 4, un de 3, no tenim un de 2, tenim un de 1 i un de 0. Si hi ha dos monomis o més monomis del mateix grau, es poden sumar o restar. Val? Podem sumar naps amb naps, cols amb cols, però no podem sumar ni restar naps amb cols. Com ho fem per sumar? Doncs els coeficients. Els números que hi ha davant de la x es sumen. Exemple, 3x4 més 8x4, com que tenen el mateix grau, es poden sumar. 3 més 8 són 11. 11x4. El que no podem fer mai és sumar o restar monomis de grau diferent. Com en l'exemple, grau 4 amb grau 5 no ho podem fer. Sempre que tinguem monomis del mateix grau els podem sumar dins del polinomi i això se li diu reduir un polinomi. Repassarem les regles de sumar i restar. Quan els dos números tenen el mateix signe, es suma i es manté el signe. Si els dos són positius, queda positiu. Si els dos són negatius, queda negatiu. Si són de diferent signe, es resta i queda el número absolut més gran. Els polinomis se'ls diu normalment P i un altre Q, també se'ls pot dir R, S. Per sumar els polinomis hem de classificar els monomis en columnes de grau. Tots els monomis de grau 5 aniran a la columna de grau 5, els de grau 4 a la columna de grau 4. Val? La primera línia serà del primer polinomi, la segona línia del segon polinomi. Una vegada hem classificat els polinomis segons el grau, sempre hem de deixar l'espai corresponent del monomi que no tinguem. Si no hi ha monomis de grau 2, doncs deixarem la columna de grau 2 buida, o li farem una fletxeta, una ratlla diagonal. En l'exemple hem classificat els dos polinomis, el P i el Q, els monomis de grau 6 en la columna del grau 6, i així amb tots els altres. I ara sumem cada columna. Per tant, aquí, si no hi ha monomis, es queda 0 i a les altres columnes es suma. Tenim un altre exemple, polinomi R i el polinomi S. Una vegada classificat, classifiquem els monomis per grau, a la primera línia el primer polinomi, la segona línia el segon polinomi, i ara ho sumem. Menys 14x7 més 0, menys 14x7.